Doncs el projecte, tal com comentava la Fina, sorgeix d'una convocatòria europea. És un projecte liderat per una entitat de dones grega, un centre de recerca, i en el qual hem participat nosaltres a Barcelona, però també a Itàlia hi ha hagut la Universitat de Florència i l'organització Arcobaleno, una associació intercultural, i a Alemanya hi ha hagut el Centre de Recerca de Frankfurt i també una altra associació, una altra ONG, Verami, amb la qual hem pogut intercanviar la metodologia de mentoria i que ens ha portat fins on estem aquí. La pregunta inicial que ens plantegem al començar aquest projecte és com impulsar la participació de dones i homes d'origen migrat en igualtat d'oportunitats. És a dir, que no només ens plantegem promoure la participació de les persones migrades així en abstracte, sinó en concret de introduir l'equitat de gènere dintre dels discursos de participació de les persones migrades. O sigui, un malabarisme que hem intentat conjugar al llarg del projecte, sempre des de la perspectiva de la Fundació SURT, d'introduir el gènere en el centre de totes les activitats. Els tres àmbits, com ha comentat la Fina, són l'àmbit local, els partits polítics, el sindicat i les AMPAs, com tres àmbits clau de participació, d'accés a la participació i també de desenvolupament de trajectòries participatives per a les persones migrades. I com sempre a l'àrea de recerca de la Fundació SURT partim d'una diagnosi i ens encaminem cap a l'acció. Vam fer una petita recerca documental i unes entrevistes i grup de discussió que alguns de vosaltres vau participar. El resultat molt condensat està en aquests dos breus documents que us hem repartit i el resultat complet i molt més ric està de moment en format PDF en anglès, però en procés de traduir-se al castellà i al català i que distribuirem entre totes les assistents a la jornada i posarem a la disposició a la pàgina web del projecte. Vam començar amb una recerca i després vam passar a l'acció. Què vol dir això? Doncs vam començar a fer algunes reunions consultives amb la col·laboració i la complicitat del Consell Municipal d'Immigració de Barcelona, amb algunes de les organitzacions presents, també amb la col·laboració amb la Norma de Mujeres Palante, amb qui hem tingut el gust de treballar molt a prop durant el projecte. Vam fer uns tallers de formació per la participació i la diversitat amb 28 participants. I després, al final i estrella del projecte ha estat l'experiència de mentoria. Aquí teníeu algunes imatges de participants, algunes sonaran les cares, i són imatges del vídeo que presentarà després la meva companya Amanda. Doncs després d'aquesta breu repassada del projecte sí que volíem entrar a apuntar alguns punts generals per al debat que serveixin també perquè després podem contrastar amb les experiències individuals i col·lectives de les persones que som aquí, dels obstacles i també les estratègies que delimiten la participació de les persones migrades a Barcelona i l'àrea metropolitana. Hi ha un primer obstacle que no podem obviar i són les limitacions estructurals que condicionen la ciutadania o falta de ciutadania de les persones migrades en el nostre context. D'entrada, la falta de drets polítics, un sistema de vot discriminatori marcat per un marc legal que restringeix la participació electoral a les eleccions municipals i encara així només a certes persones amb nacionalitats de països amb les que l'estat espanyol ha establert acords bilaterals i, per tant, és un sistema que no reconeix el dret a la participació política de les persones. També reconèixer com a limitació estructural la precarietat laboral i de condicions de vida, especialment per les dones migrades, que, agreujada per la crisi i per les situacions d'irregularitat sobrevinguda associades a la pèrdua de feina, fan que l'accés i el desenvolupament de trajectòries participatives sigui encara molt més complicat en el moment en el que estem. Per tant, proposem
posar al centre de les polítiques públiques els drets humans de les persones migrades i inclosos tots els drets humans, inclosos els drets polítics, civils i socials. Com hem comentat ja, un dels elements centrals del projecte és el gènere i, per tant, a partir de la recerca que vam realitzar, sempre hem volgut identificar quines són les desigualtats específiques de gènere que afecten a les dones migrades. Una de les situacions específiques, un dels obstacles de les limitacions que condicionen la participació de les dones és l'existència d'una segregació vertical dintre de les organitzacions de la societat civil. És a dir, que el concepte de segregació vertical, que normalment s'utilitza per designar les desigualtats de gènere dintre de l'empresa, en l'àmbit laboral, també s'ha de tenir en compte en el que són els espais participatius, que no són evidentment aliens a les desigualtats de gènere que travessen tota la societat. Aquesta és una de les cites de la recerca, que salpicaran tot la meva presentació, però que totes aquestes conclusions no les hem inventat, sinó que sorgeixen d'un estudi de tot al llarg del projecte. També la segregació horitzontal, la tendència a que les dones migrades s'ocupin de coses de dones, és a dir, concretament que hi hagi una tendència a la concentració de les dones en les activitats, segons alguna de les persones participants a la recerca va descriure com folclòriques, en la que es desenvolupen activitats tradicionalment femenines, de cura. Això és específic també de la situació de les AMPAs, un dels àmbits del projecte. Per tant, proposem promoure accions positives per a la participació de les dones migrades a tots els àmbits i nivells de decisió. És a dir, no només una entrada als espais, només una sortida de l'esfera privada per entrar a la pública i promoure la relació en el veïnat, en els barris, però també dintre de les organitzacions, sinó promoure un exercici de poder real dintre dels espais. És a dir, que cal distingir molt clarament el que és una entrada del que és un recorregut. Espero que puguem parlar més a fons d'això més tard. Un altre dels obstacles importants per a la participació específicament de les dones migrades, perquè sabem que les dones encara continuen sostenint la cura de la sostenibilitat de la vida, és l'organització dels temps. Per a les dones migrades, la tercera jornada, és a dir, la jornada de participació i d'activisme que ve després de la jornada de treball, la jornada de cura, esdevé una tasca gairebé titànica per tota la falta, per totes les discriminacions que pateixen i la falta de xarxes que, en el cas de les dones autòctones, moltes vegades sostenen tots aquests malabarismes vitals. I a part, dintre de les organitzacions hi ha diversos temps de treball, diversos temps de cura, de participació, que costa molt de conjugar. Per tant, proposem posar els esforços necessaris per negociar en igualtat de condicions entre totes les persones participants els temps i els horaris de les activitats participatives, perquè si no es generen exclusions que no beneficien ningú. Un altre obstacle important i que de vegades no es menciona suficientment. És important, la solidaritat és important, és a dir, que si es generen espais d'exclusió per a les persones migrades és perquè hi ha algú que els genera i que les entitats tenen uns espais de poder que de vegades volen mantenir perquè s'han accedit a uns recursos públics que a més que són limitats, però
cal tenir com a prioritat la redistribució del poder, dels espais de poder i dels recursos com a acte de solidaritat. I també, això és una cita d'una de les participants de la recerca, cal que les polítiques públiques actuïn com a promotor d'aquest acte de solidaritat. Per tant, proposem impulsar plans d'acollida inicial i d'acompanyament, no només a entrar als espais, sinó acompanyant el recorregut, i amb això la mentoria que hem fet amb el projecte és una eina molt útil, perquè les persones migrades puguin realment incorporar-se a les organitzacions i es promogui una transmissió del poder i del lideratge dintre dels espais, que no es concentri el poder sempre en les mateixes persones, que es sustentin els privilegis de partida. Sabem tots els prejudicis i els estereotips que travessen tota la societat, però amb aquest projecte ens hem volgut centrar en les interseccions dels prejudicis i estereotips, no només la de gènere, sinó també la classe social, transfòbia, lesbofòbia, homofòbia. És a dir, que les participants del projecte, com aquesta cita mostra, no només s'enfronten a prejudicis xenòfobs, racistes, islamòfobs en alguns casos, sinó que a més han de suportar tota una càrrega de prejudicis que es multipliquen. Com abordar aquesta situació? Una de les propostes que podem fer és tenir en ment que cal incorporar sempre una perspectiva intercultural a les polítiques de gènere i, al revés, una perspectiva de gènere a les polítiques d'immigració, per tal d'atendre, en la mesura del possible, a totes les interseccions que tenim a la nostra societat. I també, més enllà de les polítiques públiques, pensar que els estereotips, i a Barcelona hi ha unes polítiques antirumors molt desenvolupades i moltes de vosaltres hi participeu, no només els estereotips, els rumors s'han de treballar a peu de carrer per fomentar la convivència dintre els barris, sinó cal tenir en compte que la societat civil organitzada, que les associacions també incorporen aquests prejudicis, és a dir, que no només estem parlant d'una relació veïnal, sinó d'una relació en l'àmbit de la incidència col·lectiva. Finalment, breument, passo per aquí més per sobre, hem detectat a la recerca la importància de les trajectòries prèvies de participació de les persones migrades als seus països d'origen, que no sempre són visibilitzades en aquest país i amb tota la pèrdua de talent que hi ha i la discriminació que en resulta. I per tant, proposem visibilitzar les trajectòries de participació de les persones migrades als països d'origen i posar-les en valor, intercanviar experiències, reconèixer les diverses formes de participar i específicament entre les dones migrades cal reconèixer els espais informals de participació que es donen fora de les associacions formals, fora dels espais com aquest, sinó en la família, amb les relacions de tu a tu que es poden donar amb el parc a la sortida de l'escola o amb les relacions amb una escala de veïns. Tot aquest reconeixement és enriquidor, ho sabem, i acabem amb dos missatges clau. Un, que la participació és una eina fonamental per sentir-se ciutadana o ciutadà. I això és una dimensió que no s'atén suficientment. És clau per l'empoderament individual i també per l'empoderament col·lectiu, és a dir, per a l'organització col·lectiva per a la transformació social. Per això, proposem donar la prioritat i els recursos, perquè la prioritat política no és suficient, als programes públics i privats que promoguin la participació de les persones migrades atenent a la seva diversitat, és a dir, atenent a les interseccions
que travessen la situació de totes les persones. I una altra idea, per acabar. La igualtat de gènere, no ens oblidem, és un repte encara per tota la nostra societat. És a dir, que el camí cap a la igualtat de gènere no és un camí que hagin de recórrer soles les dones migrades, encara que alguns discursos semblen anar per aquesta banda, sinó que és un camí que hem de recórrer totes les dones i la societat en el seu conjunt per tal de poder assolir una societat veritablement diversa on hi hagi una igualtat d'oportunitats i de tracte entre totes les dones i tots els homes. Per tant, proposem de promoure la relació i la relació veritable, no el contacte puntual, entre el moviment de dones i LGTBI, per una banda, i també les associacions de persones migrades, les AMPAs, els sindicats i els partits. I amb aquest repte, que segur que resolem amb aquesta jornada, li dono la paraula a l'Amanda, que ens presentarà, que ens explicará esta imagen. Muy brevemente hablaré del programa de mentoría que, tal como ha explicado Laura y Fina anteriormente también, es la última acción del proyecto. Es digamos que para nosotras cuando estábamos programando y planeando la mentoría, para nosotros era todo un reto porque por un lado, digamos como área de investigación, como área de recerca de SURT, era una metodología nueva y también es una metodología que en general no se usa muchísimo en nuestro contexto, es una metodología mucho más utilizada en el norte de Europa. Por el otro lado, entonces, de alguna forma, el reto era ir también a proponer una metodología bastante innovadora. Por el otro lado, teníamos la ventaja, como ha dicho Laura anteriormente, que una de las partners europeas, la de Frankfurt, Berami, realmente es especializada en esta metodología y ha compartido con todas las otras partners su metodología. Cuando hablamos del valor añadido de los proyectos europeos, en este caso realmente lo hemos podido tocar con mano. Pero para llegar a la imagen, ¿no? ¿Qué entendemos por mentoría? La mentoría, esta idea nos la ha sugerido la partner europea de Frankfurt, Berami, porque ella explicaba que la mentoría es como si fuera un tándem en que la persona digamos, mentorada, es decir, la persona que necesita acompañamiento es la que está delante, la que da la dirección de la mentoría. Los objetivos de la persona que necesita acompañamiento tienen que estar al centro del proceso. Y la persona mentora es la persona que acompaña este proceso, ¿no? En este caso es la persona que está detrás. Entonces, digamos, la idea era encontrar en el ámbito de la participación y específicamente en los 3 ámbitos del proyecto personas que tuviesen un amplio recorrido y también disponibilidad de tiempo, porque como ha sido durante todo el proyecto nuestro peor enemigo siempre ha sido el tiempo, porque el proyecto también tenía muchas actividades y porque las personas en general sabemos muy bien que están como con los tiempos muy restringidos. Entonces, por un lado era encontrar mentores que tuvieran esta experiencia y la posibilidad y la disponibilidad de compartirla, y personas migradas, porque las que nosotras hemos llamado mentoradas, no sabemos aún si se dice así, pero este ha sido el término que hemos utilizado, es decir, las que reciben la mentoría, sí que según el proyecto tenían que ser personas migradas, porque he entendido eso como una acción positiva hacia las personas migradas, y pues entonces encontrar personas migradas que quisieran aumentar su participación en esos 3 ámbitos del proyecto. ¿Cómo lo hemos hecho? Pues una primera fase ha sido la fase de identificación de las personas.
Obviamente nos ha ayudado mucho el hecho de que fuera la última acción del proyecto, porque ya habíamos tejido toda una serie de relaciones, también sabíamos las personas que tenían más o menos disponibilidad, porque sí que es un proceso que necesita un poco de tiempo, entonces también nos hemos ido, digamos, buscando un poco las personas que sabíamos que tenían experiencia y disponibilidad en este sentido, y personas mentoradas entre nuestras redes, entre nuestros contactos de las organizaciones que han participado. Finalmente, como segunda fase, la fase que nosotros hemos llamado de emparejamiento, es decir, de alguna forma encontrar una combinación que fuese virtuosa entre mentorada y mentora, realmente que la persona mentora fuese la adecuada para los objetivos de las personas mentoradas. Y esto obviamente ha supuesto el hecho de hacer reuniones individuales, entrevistas, en que realmente intentábamos ver cuál podía ser realmente el objetivo, ¿no?, de las personas mentoradas. Todo esto al final, digamos, lo hemos podido realizar en estos primeros meses del 2015. Han participado muchas organizaciones, algunos partidos, tenéis en el tríptico todo el listado. Lo que ha sido más complicado ha sido el ámbito educativo y sindical, que sí que al final hemos encontrado parejas o tríos, porque en algunos casos hemos hecho tríos de mentoría. Hemos intentado adaptarnos de todas las formas posibles a las que eran realmente los ritmos de las personas, porque esto era al centro, tenían que estar realmente las personas, más allá de la metodología que teníamos, ¿no?, en el papel. Y eso ha sido más complicado en el ámbito sindical, en el ámbito educativo, pero al final sí que hemos tenido la posibilidad de realizar igualmente la mentoría. Y la mentoría, eso fundamentalmente lo que ha sido que durante estos meses iniciales del año las personas se encontraban, algunas veces en ocasión, por ejemplo, de alguna jornada que la mentora proponía a la persona mentorada, y digamos así hemos intentado también no ser una carga demasiado grande, ¿no?, para todas, para las mentoras y mentoradas. Yo hablo en femenino, pero en realidad ha habido algunos hombres también, lo digo, pero minoría, digamos, hemos tenido de 25 personas al final han sido involucradas en el proceso de mentoría, 13 mentoradas y 12 mentoras. La mayoría han sido mujeres, 21 mujeres, pero sí hemos tenido hombres también entre mentorados y mentores, y aquí tenemos algunas representantes. Bueno, muestra, gracias. Y eso, solamente diros que, bueno, respecto a lo que es la valoración, o sea, para nosotros llamamos este programa un programa piloto, justamente porque para nosotros ha sido un iniciar en este camino. Realmente la cosa que nos ha parecido interesante ha sido que, a pesar de lo innovadora que es, de lo poco que se hace y de lo que también comporta a nivel de tiempo, las personas, tanto mentoras como mentoradas, han reaccionado muy bien. Nosotros teníamos mucho más miedos y temores de los que realmente luego se han, porque parece que este tipo de actividad que sale un poco de lo típico de formación o jornadas, sí que interesa, y por eso, bueno, nos gustaría poder seguir en el caso que haya la posibilidad. Y todo esto para deciros, perdón, a veces me confundo con los idiomas, que hoy presentaremos este vídeo que ha sido realizado por Fernanda Zanuzzi, que está aquí, y que ha sido una colaboración realmente interesantísima y muy enriquecedora, porque para el proyecto teníamos la necesidad de hacer un vídeo que explicara el programa de piloto de mentoría. Y ella nos ha dado muchas ideas para que
saliera no solamente como un típico de hemos hecho esto, lo otro, sino como más una forma casi de reportaje. Y también nos ha dado esta fantástica idea de tener como hilo conductor el 8 de marzo, porque el resultado que justamente todo eso se estaba desarrollando en ese periodo. Entonces, bueno, nosotras personalmente estamos muy contentas con el resultado, hoy lo enseñaremos. Hay personas aquí que también salen en el vídeo, que realmente, bueno, damos las gracias por la disponibilidad también de tiempo. Lamentablemente el vídeo no podía superar los 10 minutos, así que teníamos, no sé, 4 o 5 horas de grabación, 6 horas. Ha sido un trabajo de edición espectacular, pero entonces claramente no puede salir todo lo rico y lo interesante que habéis dicho. También os quiero decir que respecto a la valoración de la mentoría, que nosotros tenemos algunas cosas que decir, en la última parte, cuando es la parte del debate, hemos invitado, bueno, hoy mismo aquí tenemos mentoras y mentoradas, algunas, las que han podido venir. Algunas también explicarán un poco brevemente su experiencia de mentoría, así que igual podemos dejar para después, durante el debate, más la valoración sobre la metodología.